En Jana i en Pau són dos bons amics. Es troben jugant un pot molt petit amb un salt ben màgic i entren a dins. Un món de colors i molt divertit. És el món, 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 el món del pot petit. És el món del pot petit. Del pot petit. Amb el Super 3. El tresor perdut. Jana? Què fas? Sóc una estàtua. Una estàtua? Però si t'has mogut. No, no m'he mogut. Sí? I ara també t'has tornat a moure. Que no m'he mogut. Que sí! Pau, deixa'm, que estic imitant el pot. Què li passa? Està com petrificat. Doncs això, l'estic imitant. Eh? Oh, s'ha mogut! Ah, oh, sí, s'ha mogut. Mm? Què li deu estar passant? Per què fa aquesta cara de sorpresa? No ho sé. Preguntem-li. Pot petit? Què és el que et provoca tanta sorpresa? Necessitem una pista. Els tres daus, amb l'Ona, una ampolla i una nota musical. Això promet. Entrem? Va, entrem. Quina sort que té l'estrella del pop, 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 que busca un tresor. La gavina m'ha dit que tot volant l'ha vist surant. Ai, no m'hauria imaginat mai un mapa del tresor al costat de casa meva. Quina gran sorpresa! A veure si el trobo. La gavina m'ha dit que el mapa estava dins una ampolla de vidre. Podria ser allò d'allà al fons. Oh, allò que brilla allà ben lluny. Com? Ona, estàs parlant d'un tresor? Xxxt, no ho dieu gaire fort, que encara no l'he trobat. Ei, mireu! Ona, tu ets la nostra protagonista d'avui. Què vols que el busquem plegats? Ai, sí, Pau, porto tot el matí buscant i res de res. No l'he trobat enlloc. Ei! Què és això? Deu haver sigut un peix saltarí. Segur que és en Valentí. Valentí, si trobes una ampolla amb un mapa dins, porta-la cap aquí. D'acord, Ona. Pau. Allò d'allà? Què és? Jo diria que és... una balena. Una balena? Sí! Oh. No, espera, que estem buscant l'ampolla, no ens despistem. Ah. A veure... I vosaltres, que la veieu des de casa? Com? Allà? Ah, no. Allò és una bossa de plàstic. Ah! A la sorra! Com? Oh! Ei, sí, és a la sorra! És a la sorra! Moltes gràcies! L'hem trobada! S'ha il·luminat el segon dau. Això vol dir que hem d'anar al taller de la formiga. Ei, un moment. Abans de marxar, hauríem de mirar què diu el mapa. Tens raó. A veure... Ep, però... Però si només hi ha la meitat del mapa. Vaja! Quina sorpresa més agradable! Un mapa del tresor que no es pot llegir perquè em falta un tros! Ona! Què? Respira! Segur que trobarem una solució! Segur que la trobarem! És ara que hem d'anar a veure la formiga! Clar! D'acord! Fins ara! Fins ara, Ona! Fins ara! Clar, és ara que hem d'anar a veure la formiga! Segur que trobarà una solució! El taller de la formiga! Hola, formiga!
Tenim un problema. Només tenim la meitat del mapa del tresor. A veure... Mira. A veure... Mira, formiga. A veure... Teniu un mapa del tresor, eh? No, formiga. La meitat del mapa del tresor. D'acord. M'encanten els vostres problemes. A veure, formiga, pensa... Teniu la meitat d'un mapa del tresor i necessiteu l'altra meitat per poder trobar l'or. Amb un tub de cartró reciclat, podríem allargar la vista i dir... Allà! Ja el tinc localitzat! Ai, tant de bo trobem aviat el tros de mapa que ens falta. És clar que sí, Jana, perquè avui... farem una ullera de llarga vista. Per fer una ullera de llarga vista necessitem 3 tubs de cartró, pintura, pinzell, cartolina negra, retoladors de colors, cola blanca, unes tisores i cinta adhesiva. M'ajudeu? I tant! Per encaixar un tub a dins de l'altre, primer els tallarem per empetitir-los i després els fixarem amb cinta adhesiva. Cap a dins. Ara és el moment de pintar-los. Ho fem amb color taronja, Pau? Em sembla perfecte, el color taronja. Vinga, va. A veure... Ah, sí. Un cop tinguem els 3 tubs secs, els decorarem amb la cartolina negra i els muntarem. Així? Perfecte. Només falta la calavera. I vosaltres a casa podeu fer la vostra pròpia versió. Com aquesta. O aquesta. Em sembla que així segur que trobareu el tros de mapa que us falta. Ja està acabat. Aviam si funciona. Terra! Terra a la vista! Ens encantarà veure la vostra ullera llarga vista. Ei, mireu què he trobat mentre éreu fora. Petxines per posar a la meva capseta de coses importants. Així recordaré que un dia com avui vam trobar una ampolla amb un mapa. M'encanten les capsetes del tresor. L'altre dia vaig trobar una bola de vidre de colors i la vaig guardar. En Pau i a mi ens encanten els petits tresors. I els grans també. Sí. Mira què hem construït al taller de la formiga. Sí, mira. Una ullera llarga vista per trobar el tros de mapa que ens falta. I veure el que és lluny ben a prop. Pirates! Els pirates amb un mocador al cap. Els pirates amb un ull tapat. Els pirates amb un lloro al seu braç. Els pirates sempre preparats. Em sembla que tenen el tros de mapa que ens falta. Segur que és la meitat que necessitem. Anem-los a buscar i així junts podrem trobar el tresor. Anem! Voleu dir que no necessitem l'altra meitat del mapa? No, jo crec que amb aquest que tenim i una mica d'esforç podem trobar el tresor. No. Em sembla que així no funciona. Ui, no! Així tampoc! Ai, em sembla que sols no ens en sortirem pas. En un mar ple de taurons naveguen els pirates rodamons dins una ampolla surant i el mapa que seguiran. Si el tresor volen trobar, entre tots s'han d'ajudar. Canviant el rumb amb buscador, tots a l'illa del tresor. Que fort! Coincideixen perfectament! Ara ja està clar per on hem de tirar. Que bé haver-vos trobat. El mapa diu que hem d'anar per mar
però no sé pas com ho farem. Nosaltres no tenim ni un trist flotador. Vaja, sembla que tornem a ser lluny del tresor. Però què dieu? Mireu amb qui esteu parlant! Som pirates rodamons! I tenim el vaixell aquí mateix! És veritat! I seu les veles! Naveguem cap a estribord! Lleó, endavant i a tota vela! No veig l'illa enlloc. Segons el mapa, no hauria de ser gaire lluny. És veritat. Anem en la direcció equivocada. Tots preparats per fer un canvi de rumb? Lleó, canvi de rumb! Ai! Ai, quines ganes que tinc de trobar el tresor! Què hi deu haver, dins? Joies i monedes d'or, Ona! Ah, esclar, or. Terra a la vista! Sembla que ja hi som! Separem-nos. Tothom a buscar el tresor. Tu has vist alguna cosa? No! Has vist alguna cosa? No, aquí no hi ha res. Segons el mapa, hem de fer tres passes endavant. Una, dues, tres. Ara hauríem de veure una palmera. A sota hi ha tres barrils i a darrere... Oh! Ei, mireu! És aquí! És aquí! Oh! És aquí! L'hem trobat! Oh, el tresor ja és nostre! Sort que us hem trobat i hem pogut viure aquesta aventura plegats! Va, va, l'obrim? Ai, quins nervis! Uau! Però què és tot això? Un violí! I una partitura! Ai, però... I això és el tresor? Però i les joies i les monedes d'or? Lleó, és que de tresors n'hi ha de molts tipus. I aquest que acabem de trobar és dels millors! El dau! Pirata violinista, que podries tocar aquesta partitura per saber com sona? Oh, i tant que sí! Esteu a punt? Sí! Doncs som-hi! Noves illes, nous tresors, nous paratges i horitzons seguiran sempre endavant, les estrelles les guiaran. Amb els cants i les cançons no ens fan falta els canons, seguiran sempre endavant, les estrelles, les estrelles les guiaran. Jana, Jana, qui ens havia de dir que avui viuríem aquesta aventura a dins el Pot Petit? Ha sigut impressionant, Pau. Hem trobat un cofre ple de música. Un dels millors tresors. Ai, sí. A mi m'encanta la música perquè em fa posar content quan estic trist. A mi em fa ballar, em fa volar. Ah, sí, i hem conegut uns autèntics pirates rodabons. Pau, m'ha encantat passar el dia entre pirates i tresors. És que dins el Pot Petit és impossible estar avorrit. És impossible. Però sempre m'ho passo, eh?